Aquest any hem volgut posar al centre del debat el tema dels festivals. Ara mateix a casa nostra hi ha aproximadament 400 festivals. Pensem que a Catalunya som 947 municipis, per tant, un 42% de la nostra geografia estem en activitat de festivalera i, a més, si calculem que són 401 i 365 dies, doncs cada dia podem anar a un festival. Ens interessa moltíssim analitzar l'impacte artístic i avui ho vèiem escoltant tots els directors dels diferents festivals que hem tingut aquí. Jo crec que hi ha un esforç important en aquesta direcció. L'impacte social, que és un tema que està en aquest moment creixent enormement. Hi ha una exigència per part de la pròpia societat de que allò que fem tingui un impacte en la comunitat. L'impacte ambiental, que és un leitmotiv. Les polítiques culturals de distints territoris del món occidental, estan enfocant que la ciutat creï esdeveniments d'aquest tipus, com per fomentar el territori. We find a listing of approximately 1,000 festivals. This means one festival for an average of 17,000 people. 20 million people at least visit a festival every year. This means that an average of 55,000 people visit a festival every day. Som una entitat que no disposa d'una seu o d'una sala de concerts i d'alguna manera ens obliga a espavilar-nos i a buscar, físicament espais de la ciutat per desenvolupar la nostra activitat, i això, el que és una necessitat en un inici, acaba sent molt enriquidor. La singularitat és aquest treball inicial, que comencem a recol·lectar cançons d'arreu de comarques gironines, cançons de tradició oral. En aquest moment tenim a la web 1.200 cançons i a partir d'aquí neix el festival. El patrocini, clar, és molt complicat perquè en general esperen una resposta molt més massiva a nivell de públics i la nostra intenció sempre és obrir portes a nous públics, però mai renunciar a les idees artístiques per a una massificació del festival. O sigui que hi ha un conflicte en gran part de lo que poden esperar els patrocinadors. El gran valor de l'artista, de la indústria, està en l'artista. Però realment qui aguanta la nostra indústria és el públic, que són els que paguen les entrades. I el que hauríem de fer és girar el focus i tractar també el públic com tractem els artistes, perquè de qui realment vivim és del públic. En algun moment s'ha utilitzat la paraula competidors i és cert que vivim en un mercat global on la gent competeix per intentar evadir. Nosaltres estem intentant evadir-nos aquestes històries, estem intentant cooperar. De fet, estem intentant cooperar per crear sinergies, per crear estructures compartides, per crear projectes. Per mi, créixer no és l'objectiu principal en el món de la cultura. Per això nosaltres ens vam posar un topall que eren 10.000 persones per dia i no l'hem passat i la premsa ens deia això ho diu la primera edició, estem a punt d'arribar a la setena, tornarà a passar, farem sold out d'abonaments, anem millor que mai. Depèn de les aspiracions de cadascú. Evidentment, si el que vols és competir contra grans festivals de 30, 40, 50.000 persones per dia, al final, clar, hi ha les grans empreses multinacionals que faran lo impossible per competir contra tu i inclús per absorbir-te. Somnio i llenço el repte d'una taula amb la gent que m'acompanya en aquesta ponència, amb la gent del Sonar, amb la gent del Primavera, amb la gent de tota la gent que munta festivals i esdeveniments, una taula per començar a pensar en projectes que podem construir conjuntament i que poden, primer, incidir en el canvi de relació amb el món, que poden transformar aquesta relació injusta, insostenible, insolidària que tenim amb el món, que poden incidir en la part ecològica i que ens poden dotar de serveis que necessitem perquè els nostres festivals funcionin d'una forma totalment diferent a com havíem pensat fins ara. Hem de tenir clar que un festival no és un esdeveniment sostenible. Tenim un gran impacte medioambiental perquè hi ha milers de persones que es mouen, perquè utilitzem unes potències
de so i de llum considerables, doncs fem el que fem i el que sí que hem d'intentar és pal·liar o retornar o compensar el nostre impacte en la mesura en què puguem. La sostenibilitat és una cosa que sí que podem entomar des d'una perspectiva individual del nostre festival. La regeneració, el canvi de model econòmic, el canvi de model productiu és una cosa que hem d'entomar col·lectivament. Hem de ser conscients de que a més som un altaveu cap a la societat i que aquesta responsabilitat l'hem d'agafar i l'hem d'impulsar amb la nostra organització. Fer festivals a fora no és negoci. No és un plantejament que diguis es guanyen diners, no és el plan. El que t'aporta sobretot és coneixement i una certa consciència global si vols mantenir aquest posicionament d'un esdeveniment que pugui parlar des d'aquí a la resta del món. Llavors, la millor manera d'estar en contacte amb la resta del món és aprofitar aquestes oportunitats que se't donen de fer un festival a Estambul o a Cape Town o a Mèxic, qualsevol de les ciutats, per conèixer talent local, per conèixer maneres de treballar i per conèixer cultures que t'acaben servint a tu per revisitar cada 2 per 3 contínuament quin és el model de festival que estàs proposant. A mi m'ha agradat molt en la xerrada inicial de la Catherine aquest matí quan parlava de uniqueness o singularitat, que al final és la raó per la qual altres països del món es fixen en tu, perquè estàs fent una cosa i l'estàs fent, vull pensar que bé, que no està fent ningú altre. Llavors, aquesta uniqueness o aquesta singularitat, si no l'acabes exportant i que segurament és en termes o bé de direcció artística o bé de pensar també en la comoditat de l'assistent al festival, estaries traslladant a altres països un model fraudulent del que és el teu propi festival. Hi ha una voluntat de revertir aquest desequilibri i jo crec que el que hem de fer és aprofitar-lo i això suposa un esforç. I és així, vull dir, fàcil no és, jo m'hi trobo, jo estic en els dos bandos, vull dir, per mi, jo també tinc cicles i intento i m'autoimposo una quota i no sempre m'és fàcil i de vegades tinc previstes unes artistes i puf, se'm cauen i em queda supermasculí el cartell, no? I sí, i jo a part he de donar, si per tu és una responsabilitat, imagina't per mi. Hem de generar uns vivers del rendiment que facin que ben aviat, en 4 o 5 anys, podem donar pas a dones que portaran la seva intel·ligència, talent, força, sensibilitat i que ens enriquiran enormement. De forma natural, les dones s'han anat formant a l'ESMUC, al taller de músics, etc., i s'han anat incorporant de forma natural a diferents bandes de música. I això ha fet que potser es trenqui l'estereotip de 8 homes a de l'escenari i que hi hagi potser encara 5 homes i 3 dones, per exemple, que és el format que més hi ha a Canet probablement és bandes mixtes. Quan tiro la meva mirada enrere en el món de la música, ja porto quasi 20 anys, els primers 10 anys fent un treball per altri, però aquests quasi 10 darrers, una mica, soc l'empresària, l'empresa és meva, em dedico a fer concerts i sovint tinc la sensació que tinc que cridar més, fer-me valdre més, explicar les coses millor, reivindicar més. I estem a l'any 2019 i sembla que aquestes coses no haurien d'existir, és a dir, però existeixen. Jo crec que les dones ho tenim més difícil, però no només en el món de la música, en la vida en general. És a dir, vivim en una societat que ens creiem que hem fet conquestes i que les hem fet i han sigut molt fortes i valentes, però ara tenim molta feina. I ara l'escena político-social del país que vivim ens ha d'estar posats tots alerta. Hi ha molta feina a fer i ho hem de dir. I dit això, bona sort, noies, i bon viatge.